Diumenge 28 de juliol a 2:15 del matí. Són el dia i l'hora de sortida del primer viatge del trenet turístic d'aquest estiu a Ripoll. L'alternativa per conèixer la vila ripollesa des d'una altra perspectiva, oberta a visitants i també a vilatans. L'Ajuntament ha establert uns preus assequibles i també hi ha un pack disponible per a aquells usuaris que vulguin conèixer el conjunt monàstic. Es faran dos recorreguts, com l'any passat, un que anirà pel centre urbà i un altre que anirà fins a la Font del Tòtil. Es aniran fent les explicacions oportunes dintre de totes les el recorregut que es va fent, vale? Surt de la plaça de l'Ajuntament, com sempre, de la plaça de Bat Oliva. El preu del tiquet és de 3 euros pels adults i 2 euros pels nens de 5 a 12 anys i menys de 5 anys no paguen. Hi ha un pack, val? El preu de 8,90 euros pels adults, que inclou el trenet, la visita al museu i el conjunt monàstic. És la tercera vegada que la capital de comarca aposta pel trenet turístic. Es parla d'èxit assegurat. L'any passat, com a estadística, que van pujar més o menys unes 2.000 persones, per tant, és un èxit i cal anar-ho mantinguent. Els últims trajectes del trenet turístic estan previstos pel divendres 23 d'agost.